Benvinguts a un nou taller d'educació física amb material reciclat per a fer els nostres jocs. Avui farem un camp per a jugar a futbol amb taps de tetrabrics reciclats i si vols saber el que necessitem, acompanya'm. Bé, avui com necessitarem cartrons, dos per ser exactes, utilitzarem un d'ells per a protegir la taula i no farà falta que agafem paper de periòdic. Necessitarem un regle per a poder mesurar, un rotulador permanent, unes tisores o un cúter i també necessitarem els taps reciclats. Com veieu tinc de dos colors, blancs i verds, 5 de cada un. Val? Els verds són de suc i els blancs són de llet. Si no teniu cap de suc podeu utilitzar tots blancs i després amb el rotulador podem dibuixar per diferenciar els dos equips. Primer de tot hem de mesurar l'altura del nostre cartró. He escollit 30 centímetres perquè és una altura suficient per a poder jugar perfectament. I després l'amplària. Jo he escollit 37 centímetres perquè és més que suficient per a poder jugar. I una vegada marcat farem el nostre frontal del terreny de joc. Per als laterals necessitarem dues planxes de cartró de 15 centímetres d'ample i 30 centímetres d'alçària. Val? Llavors mesurem, marquem i ja tindríem una de les dues planxes. Una vegada hem marcat totes les planxes, comencem a retallar. Com tenim el cartró de baix, podem retallar amb el cúter sense perill. Així que anem a retallar totes les planxes. Una vegada ja hem retallat totes les planxes, agafem el frontal i mesurem des d'un dels costats 4 centímetres i des de l'altre farem el mateix. Aquesta distància és per fer una línia, la qual retallarem per a que podem encaixar les dues planxes, tant la lateral com la frontal. Bé, ara, a partir de les línies que acabem de fer, mesurem 10 centímetres cap al mig del cartró per tal de fer una xicoteta finestra. La farem a 10 centímetres de les línies marcades i de 3 centímetres d'alçària. I una vegada feta, retallem. Ara agafem les planxes del lateral i anem a fer unes línies per on retallarem per tal de poder encaixar les planxes de cartró. Ara agafem les planxes laterals i dividim per la meitat, a 7 centímetres i mig. I de 15 centímetres d'alçària farem una línia per a després retallar. Una vegada retallades anem a les del frontal que hem dibuixat abans, també de 15 centímetres d'amplària però a 4 centímetres de lateral, i les retallem per tal de poder enganxar-les amb les laterals. Bé, ara només hem d'enganxar el lateral amb el frontal ficant el cartró per dins. Fiquem una, la posem dreta i fiquem l'altra i comprovem que poden sostenir-se. Ara, amb el cartró que utilitzàvem de base, farem el camp. El dividim en dos i posem blancs en una banda i verds en l'altra. I només ens queda provar si queda bé quan posem el camp del frontal damunt. I ja hem acabat. Vos recomanem que si teniu pintures a casa, decoreu els vostres camps com vulgueu. Ara només queda posar els taps i l'objectiu és, llançant els taps a través de la paret, aconseguir marcar gol abans que l'altre ens faci el mateix amb tots els seus taps.